Bon dia, Jaume, ja ho sentiu. Unanimitat en els discurs dels trofeus Ciutat de Palma. Jugadors, entrenador i president tenen clar que enguany s'ha de pujar sí o sí a primera. I un rival de primera va ser precisament el convidat a la presentació oficial del Mallorca. Un partit que només mos va deixar aquest gol. Un golàs, el que va marcar Ivan López en el minut 55. El lateral del Llevant va engaltar un xut impossible per Timon. Un gol que va servir perquè el capità del Llevant, Juanfran, aixecàs el trofeu de campió d'aquest Ciutat de Palma. Bueno, la primera ha sigut més difícil, però no, sensacions bones. Hem tingut fases que hem jugat força bé. Hem de tenir en compte que és un rival molt complicat, inclús a primera divisió és un rival que se li fa pocs gols, molts jugadors a darrere. Em quedo amb la personalitat dels jugadors, que en moments complicats hem sabut jugar a futbol, sobretot la segona part amb el marcador en contra, l'equip ho ha seguit intentant i ha seguit jugant. I en definitiva me'n vaig amb bon sabor de boca. Al Mallorca li va costar pena crear perill. Els vermells s'inquietaren poc, la porteria del Llevant. En el primer temps aquest xut de Fofo va provocar sui del públic. La segona part no va ser gaire més productiva i el perill va continuar arribant des de fora de l'àrea. Primer amb aquest xut de Moutinho en els minuts 50 i després també ho va provar Ferran Coromines en els minuts 71. El xut del català que debutava va sortir un poc desviat. Contra el Llevant és complicat, posen 5 defenses, 3 pivots i et donen la pilota i és difícil crear-los ocasions i tenir profunditat. I a poc a poc, ara al principi de temporada també costa i hem d'anar agafant el ritme. Hoy con un rival de primera, creo que era una buena medida, nos hicieron un gran gol de fuera del área, pero creo que la sintonía y el juego fue similar a lo que hicimos en Holanda, así que creo que vamos por buen camino.